el que és evident que el que defensa el senyor Duran i Lleida, vaja, s'assembla una una castanya amb el que defenso jo. És a dir, vostè en cap cas anirà a negociar una disposició addicional a la Constitució que reconegui el fet nacional català, blindi la sobirania en llengua i cultura, concert fiscal que garanteixi la senyor solidaritat... Basses, això... Jo ho vaig anar a negociar, personalment, eh, fins i tot, eh, no sol, sinó amb, més gent, però hi era, eh, tinc, soc testimoni en aquest sentit directe, eh, fa 10 anys. Ho vàrem fer, de negociar-ho, ho vàrem acordar, ho vàrem fer de bona fe eh? I, eh, i ens vàrem donar pel sac. Un poc una la vida que l'enganyin com a molt un cop, però no més. Eh? I a més a més ho va votar el poble de Catalunya amb referèndum i eh, hi va haver un tripartit eh, que va tenir quatre anys eh, per, per intentar aplicar-ho no va aplicar res, no va sortir per res, no? Eh, això un cop, jo no sé si el senyor Duran vol que el vagin enganyant cíclicament, cadascú té tot el dret del món, diguem-ne, de, de situar-se on vol, no? però jo no aniré a negociar tot aquest llistat de coses eh, perquè, perquè és que no hi crec, no crec que això ens porti en lloc.